el projecte. El pont de Cardedeu es va aprovar l'any 2006 amb el polèmic traçat del quart cinturó inclòs. Passava per la part nord del municipi. La carretera vorejava el barri dels Domínics, venint des de Ganollers, passant per Marata. Però el projecte venia de lluny. Ja era una planificació de l'època franquista que es va començar a materialitzar a principis dels anys 90. A les primeres reunions a Cardedeu en què s'informava del projecte, ràpidament li va sortir oposició. Aquesta carretera que volen fer, finalment, seguirà exactament el mateix traçat que l'autopista. No? I nosaltres diem, bueno, si ja tenim una carretera ràpida, per què ara en volen fer una altra de ràpida, i deixant tot aquest territori que quedarà entre mig totalment eh, eh, enclofat en, en, en entre dos vies ràpides. No? L'any 1996, farà gairebé 20 anys, s'impulsava a Cardedeu la primera manifestació en contra del quart cinturó. El problema és simplement quins són els espais, aquests espais que són necessaris per a la vida quotidiana, gaudir-ne de la natura, quins són d'aquests espais els que estaran directament amenaçats? per la construcció del quart cinturó. L'any 2010, el govern de Catalunya aprovava el pla de la regió metropolitana, que incluïa el traçat definitiu del quart cinturó. D'aquell projecte, però, només s'han acabat construint tres trams, de Brera a Olesa, de Vilacavalls a Terrassa i de Granollers a Mataró. Hi ha quatre trams més amb els projectes pendents d'aprovació, però molts municipis, com Cardedeu, han acabat esborrant dels seus plans urbanístics el traçat que fins ara no s'ha arribat a executar. a mida que...